Un bon dia a l'escola de la Farga, la cosa està que crema. Ens trobem al laboratori fent un experiment molt i molt interessant. Tenoca, posa la flama més al mig. Mola, mola! Sento olor cremat! Boig, beneit, què fas? Que vols cremar l'escola? Que divertit! Ai, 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 que em cremo, que em cremo! Xof! L'experiment ha sortit bé. Es tractava de veure que l'aigua apaga el foc. Què és el foc, Gabi? Above the chimney top, that's where you find.